fixar posició, en primer terme, té la paraula el diputat del grup X, senyor Joan Laporta. Bé, molt honorable vicepresident, honorable consellera, il·lustres diputats i diputades, breument, jo estic d'acord amb l'esperit del text de la moció en quant a la defensa que fan de les polítiques del Pacte Nacional per l'Educació, especialment en el manteniment de la sisena hora. Almenys aquest era el meu plantejament, el meu posicionament, en el benentès que el que es busca és aconseguir l'excel·lència, aconseguir l'equitat per l'educació, en l'educació, i també com a instrument per la lluita contra el fracàs escolar. Després, dit això, penso que estableix el Pacte Nacional per l'Educació l'equivalència entre els centres públics educatius en matèria d'horaris, de jornada, de tot això que diu del calendari escolar i també en relació a la distribució més racional dels dies lectius atesa l'estreta vinculació que hi ha entre el calendari escolar de l'alumnat i el calendari laboral de les famílies. Vetllar també crec que és important per evitar que la jornada lectiva sigui d'una durada excessiva. Però sentint les explicacions dels qui m'han precedit en aquesta cambra, a mi les explicacions que ha fet la diputada defensant l'esmena de Convergència i Unió em convenç força. La veritat és aquesta. Perquè sí que penso que s'ha fet un esforç, per no dir del tot, i m'ha canviat el posicionament, per no dir també les explicacions i els debats que he sentit aquests darrers dies en quant a la sisena hora. Entenc que la consellera, per suposat que està en contacte amb la comunitat educativa, perquè si no penso que no voldria introduir aquest debat, que seria, no crec que sigui el tarannà de la consellera d'introduir debats innecessaris. Crec que és prou necessari, i més en el context de crisi econòmica en els que ens trobem. I això d'incidir en què el consens amb la comunitat. Hi ha altres retallades que s'han fet en sanitat que a mi em costa, que s'han fet molts contactes, hi ha hagut molta interacció amb la comunitat sanitària, però a vegades hi ha una part que no vol escoltar o hi ha una part que no vol manifestar-se com partícip en aquests debats constructius. És la sensació que tinc i arran de les intervencions de tots vostès jo m'inclino pel posicionament que ha fet la il·lustre diputada de Convergència i Unió i votaré en contra de la moció. Gràcies, il·lustre diputat.